Bé, és un projecte interessant. Jo tinc l'oportunitat de formar part d'un anterior govern en el que era un regidor més del govern, el 2005, 6 i 7, 2 anys i mig, i ara és ja encapçalant el grup, que són 4 partits, molt ben avinguts, encara que parega mentira, no vol dir que no tinguem diferències, les tenim. Però és una aventura molt interessant perquè pots dur endavant un projecte de les necessitats que tu penses i que els teus partits o els teus companys de govern pensen que li fa falta per a tindre un millor poble, que és l'únic que volem, que la gent visca millor, resoldre problemes fins a on arriben les nostres competències, i a això ens dediquem en certa frustració quan veus que no pots arribar a tot el que faria falta, però en satisfacció quan sí que arribes en aquelles coses que sí que són competència i tens recursos i dona temps, perquè el temps és un factor que juga molt en contra. 3 anys ja se't poden fer cosetes, però la legislatura passa volant. Si parlem d'inversions, perquè a banda d'inversions sempre n'hi ha més cosetes, però bueno, és el més vistós, el que la gent palpa, i bé, teníem una promesa electoral de les poques que feren, perquè en feren molt poquetes, però eren molt clares, que era fer un camp de futbol que havíem abandonat durant més de 15 anys i a l'any i mig d'estar ja estava acabat, inaugurat i tot fet. O sigui que això ha sigut una inversió xula més gran, i després ha hagut inversions més menudes de parcs, jardins i arreglos de carrers. Així tenim un terme municipal amb molta urbanització disseminada, amb molt de patiment perquè no s'ha urbanitzat quan tocava, i això bé, és d'agrair que vagis recordant-te de tots aquells que durant molts anys no se m'han recordat, i per lo demés que no siguin inversions ni en coses també prou importants, com s'ha creat un Consell de Participació del poble, però s'han creat els consells sectorials de cada una de les àrees: esport, cultura, joventut, tema social també, patrimoni, i la gent està participant, ho agraeix molt. Hem creat els pressupostos participatius per altra banda, que n'hi ha un percentatge de la inversió, en aquest cas, este any són pràcticament 200.000 euros que decideixen els veïns, i si va bé, doncs anirem augmentant-ho. Va molt bé, la gent li agrada molt poder decidir, encara que siguin inversions que pareixen menudetes, però els agrada decidir lo de proper de casa. Se materialitza, veuen que damunt que te pregunten, contestes, és que ho fan, la gent que se sorprèn diu, ostres, doncs ho han fet. Nosaltres en la legislatura teníem molt clar que teníem que fer una gestió econòmica perfecta, immaculada, perquè veníem de fer uns dèficits a l'anterior govern prou gran i la gent estava molt escamada. Hem fet superàvit tots els anys, hem reduït el deute de 9 milions a 3 milions i se n'anem a quedar a l'acabar la legislatura a 0. Com anàvem a quedar a 0, pensarem que en totes les necessitats que hi ha al poble no podia ser així, i hem demanat un préstec de 3,5 milions per a fer inversions. Les inversions més significatives, n'hi ha una que és un préstec que va enllumenat, són pràcticament 1,5 milions d'euros a l'eficiència energètica, a canviar mig poble, passar-lo directament a LED. Després està el tema d'edificant, que això ve de la Conselleria d'Educació, que n'hi ha també 1,700.000 euros, que això està molt bé. Tenim un projecte molt important que tardarà uns quants anys en desenvolupar-se, que és dotar de col·lectors d'aigües residuals. Pareix mentira que diguem això, perquè deurien tindre tots, però tenim pràcticament 1.200 vivendes en la zona nord del terme municipal que no tenen clavegueram perquè s'ha urbanitzat d'aquella manera, il·legalment, diguem-ho clar. I després tenim el paquet d'inversió de 3,5 milions més el millor que habitualment tenim en el pressupost, que són 4,5 milions. Tenim moltes obres. Tenim des d'un edifici per als joves, un espai jove per a ells, un edifici propi, el nou caserna de la policia, perquè l'actual està molt degradat. Tenim un parell de carreteres, una molt important i una que són uns arreglos, perquè n'hi ha zones que estan molt mal comunicades en el casc urbà, i un munt de coses. No podria dir-te tot perquè són moltíssimes, moltíssimes. Home, a mi m'agradaria que pogués ser revalidat, això és el primer. Bé, jo tinc ganes, si el poble vol, doncs perfecte, i si no, com anirem a casa i tampoc passarà res. I jo el pas crec que desmitificar que nosaltres no érem els que anàvem a cremar esglésies i a fer altres coses pitjors encara que dient, i que sabem gestionar. Som persones normals, nosaltres som persones normals, atenem bé a les persones, o ho intentem, això segur, i de fet ho atenem bé.
Per tant, que gestionen bé. Seria la normalitat, tot funciona, la gent està raonablement contenta, excepte els adversaris no estan contents. I jo crec que el pas és això, la normalitat, que podem governar, que els nacionalistes poden governar, que no passa res i que no se mengem a ningú, el poble funciona i de fet funciona millor. Això seria el resum.